Ei, què passa? És que aquí estàs, què tal, com esteu? Mira, aquí un dia més per fer una partida d'un minutet i que surti un vídeo curt per, com a mi, que tothom pugui veure un vídeo d'escacs al dia, vale? 1-0, ja sabeu, atac porc, la meva obertura preferida, que tot i dubtosa, està plena de possibilitat. No és importantíssim si pots, abans que et facin D4, treure el cavall per C3 per... Ai, cavall aquí tocant aquest peó amb dues peces, i ja estava. Bueno, aleshores treure el fil per aquí, ara li estic amenaçant aquest peó amb dues peces també, d'acord? I el capturo. No pot avançar el peó perquè tinc més peces aquí, controlant-ho, d'acord? Per tant, tot bé, ara tinc 2 peons de més i acaba de començar la partida. I espera que capturem aquí, toquem el cavall amb dues peces, quan la parti podem capturar aquí tranquil·lament espera, primer fem aquesta amb escac, d'acord? S'ha d'aprofitar els temps d'escac i després fem aquesta, vinga. Ai, és que ja. Bueno, podia haver guanyat la qualitat, no ho he fet. Si hagués capturat primer aquí, no. Però bueno, això té una mala pinta. Fem aquí, ja estem amenaçant escac i quasi mat, vale? Llavors no veig com perdre això, aquí, per quan se'n vagi aquí, poder fer un escac, i s'està quedant sense caselles, no pot anar enlloc, està a punt de caure l'escac i mat. A veure, seguim avançant, i escac i mat, que bonic, escac i mat en peó, perfecte. Espero que us hagi agradat, i la propera